Ara fora feia broma en Fuji de que el 3 dies trial Santigosa és un dels trofeus que et queda per guanyar. No sé si l'arribaràs a competir o no. Bueno, és complicat, perquè per calendari, per preparacions, per tot, normalment doncs, sempre acostumem a tindre un indoor en Setmana Santa. Aquest any teníem Moscou, al final s'ha anul·lat i no el correm, però per calendari sempre és molt difícil i abans per preparacions sempre acaba sent complicat. Havia vingut de petit, evidentment que no l'havia pogut guanyar, sí que sempre són coses pendents, l'únic que bueno, veurem si algun dia tinc l'oportunitat de tornar-lo a córrer. Hi ha molts pilots que venen a córrer quan estan arrencant la seva trajectòria i d'altres que venen quan ja l'han acabada. Igual haurem d'esperar això o què? Bueno, jo l'havia corregut de jovenet i evidentment doncs, no tenia el nivell per guanyar-lo, però sí que l'havia fet diverses vegades. He vingut moltes vegades a córrer un dia perquè penso que és un lloc espectacular, un lloc que per anar amb moto és un paraís, i bueno, doncs, s'ha de trobar l'oportunitat de córrer els 3 dies. Poder sí, evidentment, que quan em retiri o a final de la meva carrera poder no tinc els calendaris tan apretats i no, en el cas de quan no es fa el Mundial Indoor sobretot, doncs sí que et pots permetre el luxe de vindre a córrer els 3 dies. Com creus que són d'important aquestes proves on aficionats poden competir amb els seus ídols? Bueno, jo penso que és importantíssim, no? Per això estem aquí també, no? Gran part de vindre un dia aquí és per compartir la festa amb tota l'afició. Penso que, com he dit, és un lloc increïble per anar amb moto i que es pugui compartir aquesta afició tots junts, demostrar el que és el trial de veritat, doncs penso que és molt, molt important. Aquest any Catalunya no tindrà cap prova dintre del Mundial, és una cosa una mica estranya tenint en compte la indústria que hi ha i també els pilots que sou punters, no? Sí, és una pena perquè portàvem 2 anys seguits competint aquí a Camprodon, però bueno, el calendari ens ha portat a córrer a Nucía aquesta vegada. Esperem que torni, no? Ja durant la meva carrera esportiva moltes vegades ha passat, no tindrà cap carrera aquí, és una pena perquè és una afició increïble, realment aquí es viu molt el trial i és una pena que no estigui al calendari. Abans parlàvem de trofeus, de campionats i de premis, i potser un dels premis que tens, que no te'l dona cap institució ni res, sinó que te'l donen els aficionats i tot, és la pregunta que es fa molta gent, perquè han demanat què els hi demanaríeu, i molta gent demana que quina és la motivació per continuar competint. Sí, és la pregunta que em fan sempre, no? Jo crec que la motivació la trobo el dia a dia, entrenant, intentant millorar. És un esport molt, molt complicat i penso que aquí està la gràcia, no? El ser tan competitiu que sempre t'has d'estar barallant amb tu mateix, intentar evolucionar la moto per ser cada dia millor pilot. Has dominat la competició durant molts i molts anys. No sé si has pensat mai si hagués estat bo que hi hagués hagut algun rival que t'hagués pogut fer ombra per tu i per la competició, potser. Bueno, ombra sí que l'han feta, no? S'està a punt de perdre molts campionats. De fet, d'aquests 25 títols, crec que hi ha 5 o 6 que els he guanyat a l'última carrera, a l'última volta, fins i tot una la vaig guanyar a l'última zona, així que com dic sempre, hem viscut un somni, hem tingut molta sort de poder disfrutar de tantes victòries. És una cosa inaudita en l'esport, perquè tants anys sense lesions, que l'equip, que la moto funcioni, que no hi hagi avaries mecàniques, que pugui ser superior als altres, és sempre molt complicat i bueno, s'ha de disfrutar del moment i viure-la a tope. Clar, si comptem els títols indoor i outdoor que has guanyat com a un, és a dir, com a temporades, suposo que et deu quedar poc per ser el pilot de motos de qualsevol disciplina de motor amb més títols. No sé si és un objectiu, si ho saps, si ho tens controlat. No ho tinc controlat, de fet que visc el dia, m'encanta el que faig, crec que és el secret, no? Disfrutar cada dia del trial, que és el que més m'agrada, de l'esport que més m'agrada, del que em fa disfrutar, del que em fa aixecar-me amb motivació de seguir entrenant, i penso que bueno, sí que són molts anys davant. Jo penso que més de 10 anys guanyant un mundial és molt difícil en qualsevol esport, en qualsevol disciplina, i no ho tinc controlat els números. Sé que, bueno, pues, si no... El Nieto, que devia tenir 13... Sí, suposo que sí, no? I llavors pues, no soc molt de números, soc de disfrutar molt dels moments, i la veritat que el que estem vivint, com he dit abans, és un somni, perquè tocant de peus a terra, el meu somni era arribar a ser campió del món alguna vegada i haver-ho aconseguit. En el moment en què entres a la roda i vas aconseguint coses, no et dones compte del que estàs aconseguint, només vols seguir lluitant, guanyar el cap de setmana següent, i això és el que fem i ens funciona. 2 últimes ja. Abans parlaves de desenvolupar la moto. Un repte potser seria canviar de moto? Evidentment que seria un repte, però s'ha de tocar també de peus a terra, i estic on estic, no? Estic en el millor com puc estar. Tant la moto és per mi la millor, i econòmicament i còmodament és com una família per mi. Llavors sí que com a repte seria un repte, però lògicament és molt difícil canviar, marxar d'un lloc on estàs tan bé, no? Em sento molt estimat
portem molts anys, des que vaig entrar aquí a sobre doncs, he aconseguit un Mundial des del 2007, són 13 anys en l'Indoor i 12 anys en l'Outdoor de moment consecutius guanyant. Llavors quan hi ha un vincle tan fort és molt difícil trencar-lo, molt. Com a repte poder sí que seria superinteressant per ser un pilot competitiu i m'agradaria, però tocant de peus a terra és molt difícil. Quan ara et demanaven la broma de si guanyaries o no un Santigosa, et deien que t'afanyessis, perquè la veritat és que hi ha tots aquests problemes amb la llicència mediambiental i aquest any ja s'han retallat moltes zones. No sé com valores aquesta situació. Bueno, penso que és una llàstima, és un trial mític que ojalà no es perdi mai. Penso que com hem dit abans, no? Venim a córrer aquí un dia perquè l'ambient que hi ha és trial de tota la vida, és un lloc espectacular i s'hauria de mantindre, no? Com comentàvem abans, si fa 48 anys que es fa i tot està bé, no hi hauria per què tocar-ho, no? Al final penso que és un esport que cuidem molt la muntanya i que entre tots hem de lluitar. L'únic que en el moment en què vivim és molt difícil. El motoclub segur que ha hagut de lluitar moltíssim per poder-ho aconseguir, fa anys que lluiten per no perdre-ho i esperem que sigui així, i des de la part dels pilots evidentment que si podem aportar alguna cosa ho farem, perquè s'ha de lluitar per no perdre els 3 dies. Et veus en un futur arribar a córrer amb una moto de motor elèctric? Veurem, és el futur, així que per què no? Jo crec que falta evolucionar molt, però en el meu cas de la marca on estic penso que faran alguna cosa que de moment no sabem res, però segur que el dia que ho facin faran alguna cosa espectacular, com la moto de cross elèctrica que van treure, i fa pinta que tot va cap aquí. Jo crec que si puc aguantar, dependrà dels anys que jo pugui aguantar com a esportista professional, però que el camí va cap aquí segur que sí. La moto elèctrica podria obrir el camí a que el trial fos una especialitat olímpica? Això diuen. De fet, he fet diverses entrevistes últimament i volen que sigui el 2022, crec que és, o a París, diria que és, i volen proposar-ho i sembla que va bastant en sèrio. Seria la forma d'intentar-lo entrar, ja que el trial és l'esport de la moto que més olímpic podria ser, i podria ser la forma d'obrir el camí i la forma d'anar més per la muntanya, jo crec, amb menys limitacions. Ara sí, l'última, perquè has parlat de... Quan parlem amb tu, com que has guanyat tants títols, parlem en passat com si, saps? Com si la cosa s'estigués acabant. Però clar, tens 32, en Fugint té 39 i encara és aquí. Fins a quina edat creus que estaràs competint? Veurem, no? Perquè abans em preguntava si l'any passat no vaig vindre perquè vaig trencar-me 3 vèrtebres, i això amb un esportista, doncs, les lesions són el que et poden fer tirar enrere, no? El Fugi és un tio molt dur, amb 39 anys encara està aquí i manté un nivell increïble. Veurem fins on arribo, no? Jo soc un pilot molt agressiu, he arriscat molt durant la meva carrera esportiva i jo no crec que pugui canviar aquesta forma que és el meu pilotatge, la meva forma de fer, no? Intentaré aguantar el màxim possible perquè, com he dit abans, és la meva vida, és amb el que disfruto aixecant-me cada dia, i fins on arribaré no ho sabem, fins on aguanti el cos. Perfecte. Molt bé. Gràcies.